Bon dia, xiques i xics! En aquesta unitat anem a estudiar la relació que existeix entre les paraules. Recordeu que n'hi ha paraules que, encara que s'escriguen d'una forma completament diferent, tenen el mateix significat? I recordeu que n'hi ha d'altres paraules que signifiquen absolutament el contrari? Sabeu si n'hi ha de diferents tipus? I, sobretot, recordeu com es diuen aquestes paraules? Anem a resoldre tots aquests dubtes. Vinga, dins vídeo! Sinonímia i antonímia podrien ser ben bé dos senyores amb molt bona relació, però no, són dos conceptes que expliquen diferents nivells de relació entre paraules. Els sinònims són paraules que tenen el mateix significat. Per exemple, podem descriure aquesta acció com parlar, conversar, xerrar o enraonar. N'hi ha dos tipus de relacions de sinonímia. Una és la sinonímia total i l'altra la sinonímia parcial. En la sinonímia total, la coincidència és exacta, però només es dona en casos de sinonímia històrica o dialectal. Per exemple, podem dir arena o podem dir sorra. També podem dir granera o escombra. Els sinònims parcials són els més habituals. La coincidència és aproximada, amb diferències de matís. Per exemple, explicar o aclarir, i també patir o sofrir. Els antònims, en canvi, són paraules que tenen significat oposat. Per exemple, comprar i vendre, o enviar i rebre. També hi ha dos tipus d'antònims, antònims de sentit invers, que designen una mateixa realitat des de dos punts de vista diferents, com hem vist abans, o antònims complementaris, en els que l'un nega l'altre, com per exemple, obrir i tancar. Recordeu que els sinònims i els antònims sempre pertanyen a la mateixa categoria gramatical. Ja ho sabeu tot sobre les paraules sinònimes i antònimes. Ara visiteu la plataforma Aules i allí tindreu l'activitat que heu de fer sobre el contingut. Vinga, adeu!